Aquest és un conveni fonamentalment que el que vol és ordenar la posada en marxa de la nova terminal, de la terminal sud. És un conveni que el que preveu és garantir el lloc de treball per a les persones que estan actualment treballant a l'aeroport i alhora també que les noves persones que entrin en una contratació i en una situació de qualitat, tant pel que fa referència al seu contracte com pel que fa referència a l'aplicació del conveni col·lectiu que li pertoca. Estem parlant del sector serveis, sobretot de seguretat, comerç, hostaleria, estem parlant de personal d'una qualificació alta mitja, segurament del voltant del 25%, i estem parlant de que tot el personal, sobretot, se li pugui garantir estabilitat en l'ocupació. La comissió té la missió de seguir dia a dia com es fa aquest trasllat i garantir que la gent mantingui el seu lloc de treball, les seves condicions de treball. Per nosaltres és clau que l'aeroport de Barcelona sigui un aeroport que la gent, quan parli per la seva qualitat, i la seva qualitat no es pot garantir sense persones amb formació, sense persones amb estabilitat a l'ocupació, sense persones que tinguin unes condicions de treball acceptables. És en aquest sentit que volem garantir que els més de 2.000, 2.500 llocs de treball nous que es crearan en la posada en marxa de la nova terminal gaudeixin d'aquestes condicions.